amb la seva decisió de no presentar-se com a candidat, entenc que el president Maragall fa un bon servei al seu partit i un bon servei a Catalunya. I jo li vull reconèixer, en aquestes hores, insisteixo, transcendents. És l'hora del relleu. També és l'hora del relleu generacional. És hora de passar pàgina.